l'esperava. Bé, llegeixo la nota que ens acaba de fer passar. Sembla que aquesta comunicació de Sa Majestat, de Su Majestat, perquè de Sa Majestat aquí només en tenim un, con todos los respectos, eh? Però, bueno. Sembla que el comunicat va dirigit al Xut i diu el següent. Estimat Xut, després d'anys de lleial servei ens hem de separar. Hem trobat la teva partida de naixement i no ets qui realment diuen que ets. Tu no ets fill de l'àliga. Per tant, m'has de tornar la corona. Que en tot el renou de la meva filla i tot això que tant demaneu de no sé què de la independència, m'aniran meus calarons. Així doncs, Xut, la corona. No me la dones? Anem al que interessa, que és el ball del Xut. Quan vulgueu podeu començar.